Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes al municipal de la Devesa. Penúltim partit de la Rapitenca a casa, un partit molt important per la permanència, quan ja veiem este missatge d'ànims per a Aleix, Cuenca, Estefi i Equedo, jugadors lesionats de llarga durada. En el cas de Cuenca i Estefi ja fa setmanes que són baixa. Equedo s'hi ha afegit darrerament, baixes significatives, lesions de llarga durada, com he comentat. Des d'aquí el suport als jugadors de la Rapitenca que ja han dit adeu a la temporada. Partit importantíssim, ho hem comentat ja, perquè la Rapitenca només li val la victòria per continuar amb opcions de permanència. El rival, el Tona, un equip que arriba al partit amb menys exigència i amb certa comoditat, diríem, pel que fa al descens directe, però ja sabem que poden haver compensacions i, per tant, l'equip barceloní que tampoc pot confiar-se. Saludem ja als comentaristes d'avui, ja habituals quan fem partits de la Rapitenca. Per un costat, Pepo, que és vicepresident del club. Pepo, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. I també tenim a Francesc Calduc, segon entrenador del filial de la Rapitenca. Francesc, molt bona tarda. Bona tarda. Bé, una final, ho he comentat abans, és un partit molt important, és una final, es podria dir. És una final tal qual, és a guanyar sí o sí, a s'ha enganxat i tindre les possibilitats, no?, que els últims 3 partits pogués sortir d'aquesta situació complicada en la que has estat pràcticament tota la temporada. Pepo, és així. Després... Bueno, sí, ja no mirava cap atrás, hem d'oblidar la setmana passada, llàstima perquè ho teníem a prop, però bueno, hem de seguir, començar el partit d'avui i intentar treure els 3 punts i a seguir. Va respectar el minut de silenci que s'efectua abans de la confrontació. Minut de silenci. Jugadors que han de canviar de part al terreny de joc. I tot a punt per a esta final que afronta la Rapitenca, nova final. Ja fa setmanes que anem dient de les finals, Bueno, sí, sabem la situació que tenim, però al final, mentre hi hagi números, hem de creure. Sobretot evitar la possibilitat del descens directe i després, si hi ha compensacions, ja en parlarem. Pepo. Bueno, és real, no? Al final les compensacions inclús s'estima, no?, que puguen haure inclús fins a 6 que puguen baixar, però bueno, al final nosaltres hem de fer la nostra, intentar sortir d'allí baix, intentar guanyar el partit avui, treure els 3 punts i mirar cap a dalt. Sí, perquè hi haurà compensacions, però també després poden haver equips catalans de tercera divisió que puguen a segona ref i d'esta manera es pugui ajustar la situació. Per tant, el que sí que s'ha d'evitar sobretot són aquestes últimes places. Sí, evitar el descens directe, llavors tu has fet la teva feina, estàs fora de la zona de descens, llavors ja no depèn de tu. L'àrbitre que xiula a l'inici del partit amb una novetat, la Rapitenca, per les baixes ja esmentades, lesions de llarga durada. Per aquesta jornada també està lesionat està sancionat Badillo, i avui debuta un cadet amb la Rapitenca, un fet històric, jo diria. Bueno, ja va debutar a la primera volta Cristian Rivera, fa un parell de setmanes també va debutar Micula, que és juvenil, i ara l'opció d'Iker Adell, un noi molt potent físicament, molt correcte i també alegria, no?, al nivell de poble, al nivell de club, que els xavals de la cantera juguen a tercera divisió. Sí, Calduc, tu com a segon entrenador del filial, una satisfacció, no?, veure que un xaval tan jove està sent, no és que ja debuta, és que està debutant com a titular. Sí, a veure, el Xucuelo, la veritat és que és una progressió espectacular. Com ja veus, és un jugador molt segur, no pareix que tingui 15 o 16 anys que deu tindre. I bueno, va jugar nosaltres també un partit, me sembla, i a veure, perfectament. Evidentment la categoria és molt més alta, però el xiquet s'adapta a totes les categories i ja estic segur que farà un bon paper.
Ja que parlem del filial, bona trajectòria, 10 punts de 12, l'equip està entre les 5 places de la tercera catalana. Sí, bueno, l'objectiu nostre és ese, no? Quart, cinquè puesto, sempre ho hem dit, volem estar per dalt, ara ens venen 4 partits seguits a casa i era important, no? La setmana passada guanyar el partit d'abans d'estos 4 partits. Avui serà difícil perquè tenim bastantes baixes, sobretot a la part de detrás, també estem igual que el primer equip, però bueno, estem contents de la temporada en general. Sí, perquè amb una mica més de regularitat a la primera volta l'equip estaria lluitant per l'ascens. Sí, a mi tampoc era l'objectiu, però sí, hi ha partits que se mos van escapar per poc, al principi vam tindre moltes baixes també, si te'n recordes, com parlàvem sempre, les primeres jornades van ser difícils, en baixes que vam tindre i tal, però a poc ens hem anat afiançant, hem anat buscant l'11 i bé, a seguir així. Ha hagut falta favorable a Rapitenca, que es trau ràpidament. Tant ha sorprès que ha sorprès fins i tot a Eric. Avui és dissabte per la tarda, el partit es juga, com també serà el darrer a casa, se juga dissabte a la tarda, una situació una mica estranya, no, Pepo? Bueno, la Rapitenca ja fa molts anys que juguen diumenge i migdia, però també ells allà també ens fan favor de canviar i ficar-lo dissabte de tarda pels quilometratges i pues, bueno, pues, també havíem de tornar una mica el favor, no? Vam quedar així a inici de temporada i teníem que complir el que vam quedar. I així s'ha fet. Llançament en llarg. Patxu amb un nou look per a Omar, que pot fer una incursió. Hi ha un jugador de la Rapitenca a terra. Primers minuts del partit pues, amb diverses interrupcions ja. Sí, comença el partit una mica trabat. Home, suposo també que el fet que fa bastant de vent, això tampoc ajudarà, veure un partit molt fluid. I bueno, també m'imagino que els dos equips jugaran amb molt de respecte, no? Perquè sobretot nosaltres ens juguem molt i un fallo te condena, ja ho saps. Sí, la Rapitenca juga molt, no tant el Tona, Pepo, però que ho hem estat mirant abans del partit, el Tona té 9 punts d'avantatge, però és que és el que he comentat, probablement pel descens directe no ha de patir, però sí que per les compensacions, òbviament. Sí, bueno, estem a les 4 últimes jornades que 2 partits guanyats i 2 perduts se fiquen a no voldria ningú, no? Bueno, hem de sortir i intentar, el que deia no a la francès, no? El tema de l'aire pues no és bo per al futbol i més el futbol que ens agrada a fer nosaltres, però bueno, a seguir i buscar el més ràpid possible puntuar. Este ha de ser l'objectiu avui, és que si no es guanya l'empat diríem que no val, no? No, l'empat a partir d'ara no em val cap d'empat. Trobo que ja hem gastat tots els cartutxos que teníem d'empats i ara pues, el que hem de buscar és la victòria i sumar de 3. Uribe, que ja es recupera. I has dit, Pepo, que no hem de mirar enrere, però sí que és evident que va ser una llàstima, no? El que va passar a Santa Coloma guanyant 1-3 al 72 i havent de decidir un empat al 96. Bueno, el món del futbol n'han vist de tantes maneres ja que ja no... N'han vist de tantes maneres que ja no mos sorprèn res, no? Bueno, a vegades pues, la pressió que aportes el jugador te pot incidir a no prendre la millor decisió en qualsevol acció, perquè al final, vulguis o no vulguis, estàs pressionat partit tras partit per la zona que estàs i has de buscar aixecar cap i continuar endavant. L'any és la mateixa, no? És mirant que portem tota la temporada bé, jugant bé, tenint ocasions, però no acabem de materialitzar-les i en poc també ens fan gols. Precisament és Iker, jugador debutant que se deixa enrere per Dan, que ja desplaça. Pilota no obstant per Altona, recupera ara Eric, la indecisió, el tret a porteria, la intenció era bona perquè Dan havia d'estar avançat. Sí, bueno, una pèrdua de pilota a 3/4 és complicat, no? En seguida te fan la contra i et fiquen en un lloc que no voldries. Ho ha intentat el jugador visitant, ha buscat sorprendre, però afortunadament per la Rapitenca el seu tret no ha estat precís. La pilota ha sortit per sobre de la porteria, ja trau Dan, veiem que el vent influïx, recupera el Tona i que rebutja, carrega de nou l'equip osonenc, que cal recordar
A la primera volta es va imposar 4-0, va ser potser l'accident, no?, de la primera volta del partit a Tona. Sí, jo crec que va ser l'únic dels partits que dius que no has competit allò com estàs acostumbrat tota la temporada. 2 gols al primer temps. Quedemos en que aquí a la pretemporada la Copa Catalunya els vam guanyar. Nos vam guanyar 4-2, no? Quedemos en això i no en lo 4-0 d'allí, de Tona. Pues sí, cal recordar-ho, és un bon apunt. Quan atenció a la pilota per a Oribe. Avantatge per al porter del Tona, quan són ja gairebé 7 els minuts de la primera meitat al municipal de la Devesa. Rapitenca 0, Tona 0. Transmissió d'Esports T. La pilota profunda, no hi arriba Paqui. I ara banda favorable al Tona. A poc arriba el general de Devesa. Sí, al principi con atenció ja està recuperació, molt prop d'àrea rival. Atenció Berge, el tret de Berge que ha estat bloquejat. En tot cas, corner favorable a Rapitenca. Sí, abans també ho estàvem explicant, no?, que horari estrany, diferent, podia afectar, però a poc va arribar molta gent i de fet la repartit d'aquí a casa en diumenge pel matí hi havia moltíssim públic, més de 1.000 persones a la Devesa. La gent està enganxada a l'equip, tot i que l'equip està per baix, l'equip no està desenganxat de luchar, no?, de salvar-se, i la gent ho nota i la gent complix, la gent ajuda, la gent rema. Sí, Pepo, és així. Bueno, intentem, no?, també facilitar les entrades, inclús avui deixant l'entrada a 2 euros i donen 3 tires per un sorteig. O sigui, busquem la manera de que la gent faci club, la gent que faci entitat i créixer com a nivell de club i a nivell de poble també ens ajuda a tots. L'afició que està responent i més ara quan se la necessita, que és important. Bueno, és la clau, no? Al final que els jugadors se sentin arropats és clau. Ara Pepo, tanqueu la porta i que la gent se quedi pel filial també, no se'n vagin. Home, si la casualitat ha sigut que ha sigut filials de filials, avui derbi també ha sigut espectacular el dia. Després jugar a les 7:30, jugarà el filial de la Rapitenca contra el Flix. Per això cal dur el segon míster del filial que demana també suport de l'afició en el partit posterior. L'afició que aplaudeix el detall d'Iker, que ha retallat i ha buscat una passada en profunditat. Bueno, és un xaval que no desentonarà, o sigui, al final ho tenim claríssim. Jugarà el Tona per l'esquerra. Atenció a la incursió. Estat bé Andy deixant la pilota per a Dan. És un xaval que està acostumbrat sempre a jugar a categories preferent. Ja està clar que tercera divisió no és preferent, no? Però sí que sempre està acostumbrat a jugar a un nivell alt i competir al màxim. Sí, el recordo jo la temporada passada, en aquell final de Lliga del Cadet que va pujar de categoria i era jugador diferencial, no?, en una categoria com la que ell juga, enguany a preferent. Sí, l'any passat era primera, a nivell Terres de l'Ebre són categories ja, diríem d'una manera més suaus, no? Primera Terres de l'Ebre, sí que preferent ja dones un salt molt important de nivell, categoria i ritme. Berge. Sobretot el ritme de cada xiquet avui és el que més pot acusar, no? El fet del ritme que hi ha a tercera divisió comparat amb la categoria de cadets, perquè tècnicament el xiquet, veus entrenar o veus jugar en l'equip d'ell i va sobrat. El ritme és el que més el pot perjudicar, però bueno, de moment el partit tampoc és que sigui tenint un ritme molt alt. No, el cert és que no. Van entrant, així que de moment tranquils tots. Són 10 minuts. Un nou córner favorable a Rapitenca, que és el segon. Mateixa cantonada. Oribe i Berge. Berge es manté prop, intenta buscar una acció d'estratègia, no és així, la troba Oribe, el primer pal. Andy ha rematat. Pilota fora per poc, ocasió de la Rapitenca en una acció pilota aturada. Bueno, ja tenim un parell d'ocasions d'arribar a la porteria, és bona senyal.
no ens hem de tornar molt bojos i continuar poquet a poquet i anar buscant el gol a poc a poc. Important, el president a minut 91, Fernando García, ja va explicar que el míster té la renovació damunt la taula si vol continuar, independentment de la categoria on s'estigui la temporada vinent. Sí, ja se li va fer arribar a Carlos, ja se li va dir i al final pues, bueno, és un entrenador que ha vingut, té un carisma especial, no? I la veritat que nosaltres estem molt contents en ell i s'ha fet al poble, s'ha fet al nostre tarannà i això també és positiu, no? O sigui, les paelles del bar Maria li agraden, vaja. Bueno, la primera menjada que va fer aquí la Ràpita la va fer el Maria. O sigui, aquesta és la que mai s'oblida. A partir d'aquí ja... O sigui, tens bona mà a la cuina, perquè ja veus que Carlos Ríos vol continuar i diu que està molt bé la Ràpita. Clar, si va al restaurant Maria, Pepo no es pot fallar. Bueno, al final com a restaurador el que tens clar és que si tens el producte de primera qualitat ho has de fer molt malament per fallar. I avui, Pepo, que podràs a tot el partit, també cal agrair-ho, Bueno, jo soc un dels artistes, un dels que fica pressió perquè els horaris siguin de tarda, Que es jugui de tarda? Clar, a mi per una part me perjudicaria perquè potser la gent ja no vindria al poble a consumir, però per l'altra part pues, també voldria veure el partit. Bueno, tal com m'enguany ja em va bé també, algun partit de tarda i ja... Sí, n'han hagut uns quants, no? En tot cas, tens minut 91 el dilluns per a acabar d'apuntalar el que no has vist a la segona part, perquè has de marxar al restaurant quan es juga pel matí, doncs ho veus el dilluns a nit a minut 91, clar que sí. Bueno, és quan deixo d'estar aquí amb tu, vaig al local i fico la ràdio al moment, saps? O sigui, no perdo ni un minut. Estic segur que l'està seguint per la ràdio, vivint la emoció amb els Garcia. Quin parell. La falta, penjada, rebuig de la defensa de la Rapitenca. Ara és Oribe el que talla. En tasques defensives i el Tonam que farà el servei de banda molt prop de la càmera de Canal Terres de l'Ebre. Paqui enrere, ha recuperat el jugador de la Rapitenca, pilota profunda, juga el Tonam, atenció a la sortida de Dan, ha estat molt atent Dan. De fet, en aquesta jugada sempre està molt atent el porter Rapitenc per a evitar precisament les pilotes a l'esquena dels centrals, com esta última que acabem de veure. S'ha de fer funcions de lliure en aquestes... Ja no existeix això, Michel. Lo lliure ja no existeix. No, per això el porter ha de fer de lliure. Ja no existeix. Home, potser Suïssa-Reta va ser els primers lliures porcidors que hi havia, no? Pobre, quin compromís tenia Suïssa-Reta entre que li van ficar a la sessió. Sí, aquí va ser el van perdre, ja. Va ficar nerviós, pobre. Era un bon porter baix els pals, però Suïssa-Reta. Bueno, al final això, a dia d'avui t'exigeix que els porters tinguin domini dels peus. Si no estàs condemnat, Sí. També tot dependrà de l'estil de futbol que fa aquest també, no? Perquè si és de joc directe també et dona una mica igual. Està clar que el Duc, el porter avui per avui, és qui inicia el joc, Home, doncs mira, quan vas a sortir de detrás és un mes i sempre tens de ser comodín, no? De fer el passe allà per fer superioritats i bueno, ja depèn del que vulguis arriscar o no, de la confiança que li tinguis o de la confiança que tingui ell mateix també, perquè a vegades hi ha porters que tenen bon joc de peus i ells mateixos no s'atreveixen, no volen saber res, se la lleven de damunt i au. És una responsabilitat gran, Detrás d'ells ja no hi ha ningú, No, és el perill que tenen, ells sí que no tenen comodín. Servei de porta favorable al Tona, estem als 15, camí del 16. Bé, una mica el que esperàvem també, molt de respecte entre els dos equips, no hi ha... Quan a l'atenció que recupera Omar per a Chico. Gol de la Rapitenca. Acaba de marcar Chico, que en l'anterior partit a casa va estar a punt de fer-ho. Si recordeu, en afegit
aquella ocasió davant de porteria. Avui no ha perdonat Chico, que va fer 2 gols a la Grama, a Santa Coloma de Gramenet, i que avui al 16 inaugura el marcador. Estava comentant que el partit era marcat pel respecte, estava comentant que el que buscaven els dos equips era sobretot no equivocar-se, i en aquell moment s'ha equivocat el Tona. També cal destacar la pressió d'Omar, recuperació, clar, el Tona desordenat en defensa, i Chico que ho ha aprofitat per fer l'1-0. És això mateix, al final el que diem, jugues a no equivocar-te, jugues a estar molt concentrat, minimitzar fallos i una indecisió i et condenen. Al final els equips són equips de tercera divisió, són equips en qualitat i no perdonen. I no s'ha perdonat, Pepo, importantíssim. Bueno, al final és un jugador que el va fitxar per això, no? És un jugador molt killer, és un nou pur d'estos que treballen, que lluiten, que fiquen el peu a tots els moments i bueno, pues, te dona això, que si en té 2, possiblement un la fica dins. Atenció però a la resposta visitant. Havia controlat bé, però després el tret no ha estat, diríem que tot el més encertat. Adrià Casanova. I Jadam, que posarà la pilota en joc. Pep, l'1-0 donarà tranquil·litat i ha de servir per tenir la calma necessària, no? Han d'anar més. No mos val esperar. No mos val esperar. O sigui que tu creus que s'ha d'anar pel segon immediat? Bueno, al segon ben immediat no, però sí que temporitzar-ho tot i bueno, a nosaltres ens va la victòria, amb la qual hem de buscar, sí que estem al minut 20 de la primera part, queda molt de partit, hem de madurar molt el partit, però hem de buscar això, no? Intentar fer el segon i com el resultat més ampli serà, més tranquils estirem. Calduc, tu que apostes per de moment tenir calma, temporitzar? Sí, aquí dius que dona calma, jo estiré calmat al minut 90 si anem 3-0, llavors estiré calmat. Si no, no, perquè no saps mai quan te pot tirar el partit. I sempre després d'un gol, sempre hi ha uns minuts una mica locos, no? El partit canvia una mica. I és important que no et marquen aquests 5 minuts, mirar i si la podem aprofitar, aprofitem. Però calma sobretot aquests minuts que venen ara. Ha xiulat falta l'àrbitre. Falta al centre del camp, favorable el Tona. Pilota penjada a l'àrea local, bona feina, bon treball defensiu per protegir. I recupera la possessió la Rapitenca, que això sí, us heu fixat que no es complica detrás la Rapitenca? Bueno, en la sortida de pilota també estic comentant. És que tampoc no has de buscar complicar-te gaire. Tots aquests tempos de sortida de pilota, això és positiu. O sigui, ara el que has de buscar és estar durant 10 minuts així més tranquil·let i després hi ha una norma no escrita dels 5 minuts al futbol, no? Després de cada gol. Existeix aquesta norma, com tu bé dius, no escrita. Són estadístiques, al final són estadístiques que bueno, sí diuen. Quan reps un gol, qui el fa, òbviament, té una pujada i el rep ha de tenir una baixada, i enmig d'aquestes emocions sempre passen coses. Sí, així mateix. Si agafen els partits del filial és al revés, ens marquen primer i llavors comencem a jugar últimament, sobretot fora de casa. Així va ser a Godall. Així va ser a Godall diumenge passat. A Godall, a Benissanet, aquí contra el Tortosa, que al final vam empatar però també s'hem pogut guanyar. Al final, últimament, mos ha pegat per aquí. Avui a veure si no passa. Us agrada el risc, Va ser un gran derbi contra el Tortosa, és veritat que el Tortosa es va ficar un 1-3, però la Rapitenca va empatar en gols de Rovira i va poder fer el 4-3 en els últims minuts. Sí, s'hem pogut guanyar també, el que passa és que ens fan gols, 2 gols sobretot són fallos que no has de fer, no has de fer mai de la vida. Bueno, a veure si avui estem més concentrats perquè a Godall també és un córner, hi ha accions que hem de dominar una miqueta més. Però bueno, a poc, a veure.
Hi ha córner a favor de la Rapitenca, havia amortiguat molt bé Chico, però després la defensa que ha evitat la seva intenció. Córner. Bueno, al final és el que parlem, no? Chico és un jugador que baixa la pilota, l'aguanta, la filtra. Bueno. La centrada directament per línia de banda. Sí, és un jugador diferencial en aquesta categoria, un jugador molt potent, un jugador que és un malson per al central rival, Sí, del primer dia que el vaig veure que es veu, no? És un delanter de sospesats, que pelea molt i que a vegades hi ha partits que pots dir no està fent res, però te pelea davant, te crea huecos i desgasta a la defensa rival moltíssim. Primera targeta del partit, no sé exactament què ha sigut per Pachu. Sí, Pachu. Bueno, el que passa, i això és que jo no estic dient que el jugador del Tona no hagi rebut un cop, però està passant molt actualment que els jugadors escandalitzen moltíssim i per tal de buscar el que ha passat, perquè l'àrbitre jo crec que ha xiulat la falta i aquí ho havia deixat, però al sentir el jugador de la Tona com reclamava, llavors ha tret la targeta, penso. Al final influències una mica, no? L'àrbit, al final, com més fort crides, més fort se pensen perquè al final ells tampoc no poden mesurar el contacte que pot arribar a llaure ni avui en dia en el bar de primera divisió, no? Però sí que és veritat que, pues, bueno, com més escandalitza suposa que més t'ha tocat, llavors, pues, a conseqüència d'això, l'altre. Bueno, en tot cas, primera tarja del partit és per a Pachu, que és un jugador que s'exigeix molt defensivament, per tant haurà de mesurar-ho a partir d'ara. Sí, més avui tal com estan jugant, no? Perquè avui quasi que són els 4 defenses, ell i tot el demés ja són atacants perquè són jugadors de perfil molt ofensiu, no? I aguanta ell tot el mig del camp. Sí, per això la Rapitenca, independentment també del vent que influïx, però penso que quan més aviat pugui arribar la pilota davant i puguen haver segones jugades, la Rapitenca davant té superioritat, la pot crear perquè acumula molts jugadors de mig del camp per avant, no? Bueno, al final és un 4-2-3-1 de tota la vida, no? Dos pivots ofensius i un pivot defensiu i no... Juga el Tona. Pachu en Equedo jugava bastant més tranquil, claro. Sí. Però Equedo és una de les baixes de la Rapitenca. De pega en este sentit, cal destacar-ho també. Perquè s'han fet incorporacions, afortunadament, perquè avui són 4 jugadors a la banqueta i a Miquel Cadet de titular. Córner favorable a la Rapitenca. Sí, bueno, això ens està pesant, no? També ens està pesant este final de temporada, que és quan més tindríem que tindre coixí a nivell de jugadors, però bueno, al final el futbol és com és i no podem fer res. Intentar seguir, tirar del poquet que tenim i poder tirar també de la cantera, no? Que un plaer per al club i per al poble que un xaval en jugui a tercera divisió titular. Pues sí, satisfactori i cal destacar-ho. Anem al córner, estem en aquells minuts no escrits que diu Pepo, perquè penso que el Tona li ha fet mal el gol, Bueno, tampoc ells no se l'esperaven, potser que... De la manera que ha vingut, no? Sí. Ara hem de madurar la situació i intentar no cometre errors no forçats i ja està. De moment partit bastant controlat. No obstant, atenció, l'arribada del Tona i l'ocasió, ja és la segona vegada que el comentarista en aquesta ocasió queda retratat perquè dic que el partit del tot controlat i ha tingut el Tona la millor ocasió. Una acció tonta perquè al final és un bot que passa, que han dit que li fan falta, l'àrbit no pita i quasi hemos fot un lío. O sigui, és que qualsevol acció te la lien. Sí. Hem de tenir clar que això no és categoria inferior, o sigui, és categoria de nivell i qualsevol jugador té categoria suficient per poder complicar-te la vida. I a punt ha estat... S'ha definit fatal també, perquè que ni ell mateix ho pensava. Que ell mateix pensava que li pitanien falta perquè ja ha tirat damunt, ni fluixeta.
Sí, ha tingut dubtes, però atenció a l'acció d'Omar per l'esquerra i un altre córner. Omar, que avui les forces li podran també. Però està clar que, com diu Calduc, que el jugador del Tona tenia tots els pronunciaments per haver pogut marcar. Sí, home, s'ha quedat tot sol davant de Dan i al final és una jugada bastant tonta. No, que és el que diem, qualsevol acció aïllada, i més en este vent, un bot rar o qualsevol cosa, en seguida te la lien. S'ha fet el llançament del córner. La posa Paqui, el segon pal. Ha hagut altesa. I és el Tona que intenta sortir a la contra. Pot replegar-se la Rapitenca. Iker, que no es complica, si és que no podia fer-ho. Se n'està sortint molt bé fins ara el jove jugador rapitenc. Com és esta indecisió, però ha pogut rectificar d'immediat. Xedina Dan. Dan que desplaça. No hi ha falta. El partit sembla que té algo més de ritme en estos últims minuts. Forés, Pachu, Omar, jugant ara a la banda dreta. Omar que busca un canvi d'orientació. El vent que frena, però Chico que se l'emporta. La deixa Oribe. Oribe a la frontal. El 3. ¡Gol! Gol de Verge. Quina jugada de la Rapitenca. Que en este camí porta. Va bé per a igualar el gol a vegades particular, Bueno, queda molt. Però jo estava comentant, el partit està tenint un pelet més de ritme, és veritat, i la Rapitenca que ha creat esta superioritat numèrica. La centrada d'Omar fantàstica, perquè estava desprotegit el Tona. De fet, Omar ha caigut a banda dreta, ha pogut fer el canvi d'orientació i després la culminació de la jugada fantàstica per Verge, que diríem que és un dels jugadors top d'esta categoria. Sí, i Chico altra vegada, no? Una intervenció de Chico que et fica en superioritat i deixa a Verge en bona posició. Al final el xulet sortit mossegat, però bueno, mira, ben definit i gol, 2-0, va. Segon gol de la Rapitenca. No hem arribat a la mitja hora, Pepo. Tu has dit que s'havia d'anar a buscar el segon i la Rapitenca l'ha trobat. Bueno, hem de buscar això, no? I continuar la línia de cesta. Sí que està clar que nosaltres ens juguem molt i tampoc no podem refiar-nos dels resultats. Hem de continuar amb la mateixa línia, estar molt segurs en defensa i quan la tinguéssim davant intentar fer-la efectiva i que això, a poc a poc, el partit se vagi acomodant. I el que són les dinàmiques, hem passat d'un possible 1-1, molt clara l'opció del Tona, al 2-0. Sí, era una jugada claríssima, al final només tenia que ficar-la a l'interior, no? Hi ha jugadors a nivell futbolístic que davant de porteria es fiquen nerviosos, se'ls ho fa de nit. Però el que comento de les dinàmiques és perquè potser en un altre moment, ara estaríem 0-1 i resulta que estem 2-0. Un altre moment, una altra fase del campionat, no? Sí, bueno, també cal dir que els reforços que ha fet la Rapitenca són de molt de nivell. Ofensivament l'equip ha sofert un canvi radical de la primera volta, amb tot el que has incorporat. Tot i que durant la temporada tampoc no has tingut un equip allò que et digues, hòstia, m'han passat per damunt, han sigut super liós a mi en tots els aspectes. No és real, perquè al final tontos hem tingut dos partidets ja. Sí, el que passa... Un dels quals a Tona. Un dels quals a Tona, sí. Jo el que crec és que penso en tots els àmbits, si davant tens artilleria i vas generant i vas transformant, doncs tot millora, no? I és el que potser li va faltar a la Rapitenca la primera volta, Pepo. Sí, exactament, sí. També, llàstima també potser les jornades que no hem tingut a Chico per lesió, no? Ja veiem que és un jugador que ens dona molt. Moltíssim. Llàstima que fa quasi 3 mesos que està aquí i ha jugat pocs partits per lesió, també. El cert és que ha fet avui el primer gol i l'acció del segon, ja ho hem comentat, fantàstica, com descarrega, com habilita. Quan ara hi ha aquesta acció del Tona que acaba en córner, com habilitat, ha descarregat, ha habilitat a Verge, que li ha pegat un pèl mossegada, com ja heu dit, però de forma molt efectiva.
I és que, clar, tens a Chico, tens a Verge, que torno a repetir que Verge és un dels millors jugadors de la categoria, i inclús de categoria superior diria que és dels millors. Bueno, nosaltres ho tenim clar, quan ens va dir que sí, nosaltres vam... No és que vam tirar coets, és que vam fer traca final. Ella entrenava aquí, no? I llàstima no haver-se pogut incorporar ja a la primera volta, quan també Beto recordo que el reclamava, no? No serà per l'assistència que es va fer des del club. Imagino, tensió, acció en rebots, dintre de l'àrea, pot sortir la Rapitenca a la contra. Omar ha interceptat la contra, la defensa del Tona, que ara insistix, clar, és un equip que està ferit pel resultat i s'ha d'abocar. El tret fora. Tret fora. Per sobre de la porteria de Dan. Estem comentant el partit per Canal Terres de l'Ebre, per Esports T. Estem comentant-lo amb Pepo, vicepresident de la Rapitenca, i Calduc, segon míster del filial rapitenc. Tots dos habituals comentaristes de les transmissions de Canal T a la Devesa. Han estat unes quantes. De fet, hem estat presents tots els partits. Potser ja seria hora, no?, que Mitchell s'estirés una miqueta, no? Un sopar, ja farem un sopar. No, el sopar el farem al Bar Maria. Atenció a la pilota profund. La pilota, la centrada, com ha semblat gol, per l'efecte òptic. Ja estava. Millors moments de la Rapitenca, sense dubte, sortint amb verticalitat i rapidesa, l'acció per l'esquerra i la rematada, torno a repetir que per l'efecte òptic m'ha semblat que és gol, però... Això hem de buscar també, que veguin que nosaltres no ens arronsem, o sigui, que veguin no, tu ara vols el tercer. Arribes, clar. Pel gol a veraix, I ells ho han de notar també, o sigui, l'Otona ha de notar que no es poden tirar per avant, que no s'ho pot costar un gol. Bueno, jo vull ser prudent, però és que avui no n'encerto cap, Abans de començar hem dit que el Tona estava a 9 punts, que ja no era la seva lliga, i atenció perquè, clar, depèn del resultat, es quedaria 6 punts i... Surdan, pilota per porter Rapitenc. Depèn del resultat, Pepo queda molt per davant, se n'han vist de tots els colors del futbol, però... Sí. Imagina que acaba amb el gol a veraix particular favorable a Rapitenca i a 6 punts, quan encara en quedarien 9. Sí que, a veure, sí que és molt marge, però és un equip també a la pomada que el tens allí, Sí, hi ha entre 7 i 8 equips que estan tots a la mateixa línia. Dos partits puntuant i 2 partits no puntuant te poden portar al susto. Nosaltres hem de quedar fora dels 3 últims puestos, com dies abans. Sobretot això. Quedar fora d'estos i tot el més amunt que poguéssim quedar és veritat, però sobretot sortir d'aquests 3 últims puestos. I quan més equips hi hagin involucrats, si nosaltres sumem, millor. Que sí, que després hi ha promocions d'ascens, hi ha equips catalans que poden pujar i que poden restar compensacions i després poden haver equips que no competeixen a la segona federació i que deixaran huecos. Que a veure, que ja està clar que poden baixar equips, però és que jo per mi el Sant Andreu, l'Europa, també em muntaran d'equips, també em muntaran. Llavors, a veure, hem de confiar també en això. Sobretot evitar les 3 places, com bé estem insistint, pel pla de competició són de descens, i en esta lluita està la Rapitenca. De moment... No la volem estrenar, la Superliga. No la volem estrenar, la Superliga. És que la Superliga a mi no me'n fa cap de gràcia, No ho sé, igual estic equivocat. Bueno, i per què no es fan 2 grups de tercera, no? És que tampoc... Per exemple, perquè seria tercera divisió i no crees una categoria aquí més intermitja que devalua, penso jo, en general totes les altres, perquè ara mateix de segona catalana pues pugen, me sembla que són quasi que 20 equips, pues això comportarà que l'any que ve la primera catalana serà una segona ampliada, no? La centrada, rebuig defensiu, atenció Chico, que s'ha fet mal, i està aixecant el braç mentre continua la jugada, però Chico que ja demana el canvi, pilota profunda, a veure, Iker que defensa, jugada del Tona que l'encara, el tret a les mans en 2 ocasions de Dan, que ara tirarà la pilota fora perquè pugui ser assistit, bueno, l'àrbitre que para el joc, perquè pugui ser assistit Chico. Parlàvem de que estem de pega, i de pega estem, Pepo, Pues sí.
Al final és Chico contra viento. Ja ho ha vist, que no pot més, o sigui que les molèsties són importants, ja ho he vist. I ja anem contra viento i marea i això ja sí que ja... Setmana que ve es para? Se para la setmana que ve? No es para aquí. A la Pobla, no? Pues ara aniria bé este descans. Aniria molt bé, aniria molt bé. Bé, la tercera divisió normalment no ha descansat mai a Setmana Santa, però penso que són jugadors també que podrien tenir un descans, no? Ara parlo jo pel general, Però és que estem parlant que a mitjà d'abril acaba la temporada. Per això. És que No s'acaba d'entendre. encara me dones més motiu. No s'acaba d'entendre. Home, acabaràs al final. Que acaba a Sant Jordi, acaba? Queden 4 partits, o sigui 3 partits després d'este. És que clar, Estem parlant de a Sant Jordi, Sant Jordi s'haurà acabat la un fin Lliga. de setmana que es juga. I després què? No. Però això, vegades a veure, fan el les que coses passa que sense pensar. entenc que hi ha promocions i que necessiten un temps per a que es disputen aquesta promoció, però no sé si seran tan Però llargues. tens d'estar el 30 de juny, no? Per exemple. Tens el 30 de juny per jugar, no sé. Sempre s'han acabat al Bueno, juny el les que lligues. entenc que les promocions així es disputen al maig i el mes de juny així no pressupostàriament no suposa despesa, no? No sé, és una valoració la meva. Entra Alex Samper. Sí. El canvi de la Rapidenca, obligat per la lesió de Chico, protagonista fins al moment del partit pel seu gol i l'assistència, però que en la jugada que hem vist anteriorment s'ha lesionat i ell ho ha vist immediat, perquè ha aixecat la mà. Bueno, els jugadors se coneixen més que ningú. Clar. Pilota llarga, Iker a la disputa, posa el cos al jugador visitant. Pilota penjada, el segon pal, Eric que la lluita, Eric que se l'emporta, ben gestionat defensivament. Molt bé, Verge. Sí, Ben aguantada. Verge era un fenomen. L'han viscut molt aquí, a futbol base. Sabem com és de pe a pa. Centrada. No? Atenció al Va segon debutar pal. en el primer equip, en la Rapidenca, en 16 anys, crec, també. Verge? Sí. 5 cadets. Paqui no hi arribarà, sí que ho fa la defensa visitant. Estàs d'acord també, Calduc, que Verge és un jugador top, Home, claro, en esa categoria pues, ja se'l veu, no? És dels millors jugadors de la categoria. Molt bé, Iker. Molt bona acció Molt bé, Iker, d'Iker. ara. Molt bé. Ha corregit molt bé. Bueno, i arribant en rapidesa als 30 dècimes del segon, perquè una pilota dividida, podies arribar tard, ha arribat el primer. També que estem jugant en set del poble, Sí, Patxo, que és d'aquí. La tercera divisió. S'ha de valorar, La tercera divisió en tot això. També és un orgull pel poble, això. Bueno, això també dona al futbol base als xavals de casa, no? Ganes de continuar creixent i quedant-se aquí. Bueno, és que Gent del poble te porta gent al futbol. I s'està Això sempre ha passat. I s'està notant, perquè penseu que quan atenció al detall de luxe. Detall de luxe, no ha pogut arribar, no obstant, Omar, però el que comentava que s'està notant perquè al camp ve gent al futbol, I a més, a nivell de la província de Tarragona, poder aconseguir això... Llàstima la baixa que va haver de l'altre morrut d'Edgar, que si no estaria jugant no també, este chico. Vull dir, seria un altre del poble que estaria jugant aquí. Edgar Samper, que ara està al Tortosa. Però que va ser titular pràcticament tota la primera volta. 40 de la segona meitat. La dinamita que té la Rapidenca a hores d'ara, que de moment fa estallar el partit, perquè tampoc no podríem dir que és un partit per estar en moltes ocasions, per estar en este marcador favorable, però l'eficàcia, Pepo, és així. I ara, atenció, l'eficàcia portava el tercer gol, però l'assistent dubtós. Invalida. No ho sé, Pepo. No ho sé, però estem parlant de que era el tercer gol, Sí, al final el que diem, eficàcia. De quin era el del primer o del segon? No. És que aquí estan els dubtes, Jo crec que es pita el segon, no?
Ja ho veurem a la repetició màgica de 91. Sí, xaleu amb les repeticions. Però ara és meritori, no? Partits de tercera catalana, amb els seus reportatges, amb els gols, amb jugades... Home, claro. Esta setmana, mira, al grup de WhatsApp del filial, els vídeos han anat tota la setmana voltant, veus? Això, pues... Home, això és una satisfacció per a mi. És divertit, també, eh? Home, i tant, és que d'això es tracta. A mi, quan el dilluns o el dimarts, atenció al tret! Els dies que t'envio missatges, Mitchell, este partit lo tens... Oh, sí. I... Home, avui podries fer marató a la Devesa, Ho he estat pensant, però tinc família també i... Però ho he estat pensant, Deixa-li la càmera, però que es queda ell. Jo me'n tinc ara a fer ferranxos, xec. Sí, ho dic, a les 7:30 estarem en família, no? Però el que comentava... Esperem que la gent d'aquí es quede, que sigui la primera part, no? No, i els que vinguen de Flix. I el que comentava és que, clar, jugades que el dilluns són per la polèmica. Atenció, abans a l'acció del Tona, que ha avisat 3 vegades ja. Ara, perfecte. Una nida de lujo. Anar-nos al descans, a veure una miqueta, descansar i agafar aire. Estic d'acord, Perquè... Bueno, ara és temps de fer l'antifútbol. Bueno, el cert és que han sigut 3 jugades per a poder marcar el conjunt osonenc, que no està tenint la pegada, que sí que està tenint la Ràpid, que potser la pegada la va tindre el partit d'anada. Sí, no sabem, jo no estava. No t'ho puc dir tampoc. Bueno, jo recordo el reportatge que vam oferir al programa, no? I el que deia abans és que a mi el que em satisfà és el dimarts, quan pels grups de WhatsApp s'analitzen jugades, es passen si era penal, no era penal, Mitchell va dir que sí, doncs no ho és, no en té ni idea, tal. Això és el que dona molta vida al programa i el que dona molta vida en general al futbol del nostre territori. Home, és que fer una labor super top, o sigui, estem parlant de... Sí, és molt satisfactori que tingui més repercussió, que tingui els resultats que té. Jo quan veig més de 2.000 visualitzacions al YouTube els dimecres, pues la veritat me sento molt... És que t'has de sentir, al final fer un treball super top i al final... La gent respon, si la gent del futbol ho agraeix també, no? Si la feina és completa, si hi ha molta feina i es du a terme, la gent ho agraeix. Bueno, i que tia, a veure, jo trobo que també és una cosa que ajuda a millorar el nivell del nostre futbol, perquè en general, sí. Nosaltres mateixos, bueno, ja ho saps, mos mirem tots els partits que hi ha, mos mirem tots els partits, analitzem a partir d'aquí moltes vegades, a nosaltres ho fan, evidentment, i trobo que això és una cosa que dona nivell, no? A part els jugadors també, vulguis que no sabia que s'ha gravat i tot això, jo trobo que és una coseta que a més ajuda a muntar una miqueta el nivell. És que el futbol territorial cada vegada està més professionalitzat. O sigui, a nivell de preparació, sí. Claro, els entrenadors tenen més ganes, tenen vídeos, tenen armes, saben com atacar al rival, tot és positiu. Estem arribant al 45 i com bé comentava Calduc, aniria bé arribar al descans ja. Sí, seria el millor que ens pot passar ara mateix. Sí, perquè he vist un altre jugador de la Ràpid en Caterra i no m'ha fet bona sensació. No sé si era Patxo? Si és Patxo, tranquils. Si és Patxo, podem estar tranquils que és un bou. Servei de banda favorable al conjunt Ràpid. No crec que allargui molt tampoc. Bueno, si recordeu, els primers minuts han sigut molt travats i amb diverses interrupcions, però tampoc no... A partir d'allí no... Què pots ficar? 30 segons? Bueno, la lesió de Chico també, jo crec que un parell de minuts. Un canvi i ja està. 2 minuts i com que no n'encerto cap avui, pues segurament serà un. Però, a veure, quan opines te pot passar això? Sí. L'error està. És així, la possibilitat existeix. Verge, pilota penjada, a les mans del porter del Tona, que efectua un llançament. La jugada està fora de joc, jo crec que sí. I ho ha assenyalat l'assistent, sortia de fora de joc. Jo recordo el Tona va eliminar l'Amposta en una promoció d'ascens. Sí, que tenia un equipàs el Tona per a la segona catalana. Al partit d'anada ja van quedar 0-2 a Amposta i el partit de tornada va ser 3-0 favorable a l'equip
Osonenc, que ja apuntava en aquella època pues, un potencial en base, recordo que em van comentar si hi havia uns empresaris que volien arribar a tercera divisió i el Tona que ja ha arribat a la tercera divisió. Sí. Vaig estar aquells 2 partits tant en posta com al camp del Tona. Tens molt de futbol als ulls. Molt. Com diu Selma, he de fer un llibre, però no sé quan. El podeu fer un cada un. Sí. El de Selma tindria més èxit que el meu. Però bueno, ja el farem, Pepo, que tu també tens moltes històries, Falta, que la xiula l'àrbitre. I estem als 2 minuts afegits. Que han hagut interrupcions. Jo crec que serà l'última jugada de la primera part. La bola penjada. Trau Eric. Paqui. Pere Oribe. Ara que no xiula al final. Ah, llàstima. No hi ha arribat Omar. No hi ha arribat Omar. Però recupera el jugador de la Rapitenca just davant del túnel de vestidors. Control de pilota per part dels rapitencs, ja esperant que es pugui sentir el xiulet de l'àrbitre per determinar el final de la primera part. Recupera Pachu, la contra de la Rapitenca. Oribe que fixa el central, Oribe que té l'opció, la tenia, però l'ha interromput i ara sí que xiula l'àrbitre. 3 minuts afegit. Ara sí que xiula l'àrbitre. L'última jugada. Sí, una llàstima perquè era una bona contra. Llàstima, però bueno, va, 2-0. Trobo que abans del partit tots firmàvem aquest resultat, així que agafar aire i emprendre la segona part. Correcte, ho explicarem a la segona part, Pepo. De moment va ben encarrilat el partit. De moment sí, a seguir la línia aquesta que portem hasta ara i fer-nos forts i mirar cap endavant. Anem a fer una pausa per la publicitat. Continuarem tot seguit amb el desenllaç d'esta confrontació que de moment, com ja hem dit, està ben encarrilada per la Rapitenca guanyant 2-0 al Tona. Ho estem comentant amb Pepo, vicepresident de la Rapitenca, i Francesc Calduc, segon míster del filial Rapitenc. Ja estan els jugadors de tots els equips, també els 3 àrbitres sobre el terreny de joc. Per tant, tot llest per a l'inici de la segona meitat a la devesa. Rapitenca 2, Tona 0. Quin desenllaç, Pepo? Bueno, de moment el resultat a favor, a continuar la línia de la primera part, intentant que no mos creen molt en atac i ja està. Cal considerar que la Rapitenca ha tingut molta eficàcia, però el Tona ha tingut també les seues oportunitats per haver pogut ficar-se dins del partit. Bueno, això és la diferència del resultat del partit, no? Que la Rapitenca les que ha tingut les ha transformat, inclús algunes que han pitat fora de joc que ho tenim una mica en dubte, però la veritat que bé, bueno, seguir la línia, intentar ser forts en defensa i segurs i intentar fer un golet més. Calduc, és el que esperem d'esta segona part. Esperem guanyar, tancar el partit i avant. A més d'això. No, jo m'imagino que el Tona farà una passeta endavant, la Rapitenca suposo que sortirà per les vindes, esperar i buscar contraatacs, que ja hem vist que l'equip està sent efectiu, no?, en aquest aspecte, i m'imagino que el partit anirà per aquí, ara veurem. Bueno, jo crec que els primers 10-15 minuts no hi haurà tampoc moltes variacions per part del Tona, però a mesura que avança la segona part jo crec que el Tona haurà de fer un pas avant, òbviament. Si vol guanyar, el que li toca, anar una miqueta per avant, perquè no és que tingui una desavantatge d'un gol, que pots esperar, pots especular i esperar una jugada aïllada. És que tens que marcar 2 gols, i 2 gols els ha marcat atacant, no hi ha més.
sense dubte, però això també pot beneficiar a la Rapitenca, òbviament, per tindre més espais quan Gerard Berge, ell d'un costat a l'altre. A més, és un jugador que amb les jornades està jugant més enrere per a canalitzar millor el joc de la Rapitenca, sobretot la sortida de pilota. Bueno, jo trobo que el que parlàvem abans, no? de Gerard, que és un jugador de superior categoria. Al final pot jugar aquí, pot jugar més avant. Jo trobo que va molt sobrat a la zona que juga, en aquesta categoria. I a ell se li nota, la passada d'Omar. També t'han portat les circumstàncies, no? Que juguen més atrás, perquè potser si estàs Equedo i estàs Badillo, per exemple, doncs possiblement estaria jugant més avant. Però ja fa setmanes que jo el veig que baixa molt a rebre. A més, és un jugador estil Pedri, no? Quan ha d'accelerar, accelera, quan ha de frenar, frena. Sap el que ha de fer en cada moment, no? També recordo que l'anterior partit de casa, la primera part no va estar encertat, sí que a la segona se va refer i va tornar al nivell com avui. La pilota en profunditat, no hi ha arribat Paqui. Bueno, al final Gerard és un jugador i no anem a descobrir. Sabem que és de categoria superior. Agrair que ell volgués quedar-se que la Rapitenca aquesta final de temporada i possiblement el pròxim, però al final és la realitat, no? Tindre un jugador d'este perfil, d'estes característiques, d'este nivell, doncs al final també fa créixer el que és l'equip, al igual que també a l'afició també veure jugadors de nivell més top. La Rapitenca que tindrà opcions de contratar, aquesta n'és una, tot i que ha costat, la transició ofensiva ha costat i ha permès que el Tona pugui fer la transició, en aquest cas, defensiva, però hi haurà situacions de contra amb espais, Sí, això pinta que sí serà. Sí, ara hem vist la jugada també que la Rapitenca ha preferit, no? Jugar atrás, no fer el partit on corre calles, i trobo que encertadament, trobo que és el que ens convé. Sí, és molt aviat per a precipitar-te, no? Més ara, quan es pugui temporitzar, sí, està complint Iker amb notable alt, Bueno, ho tenia, almenys jo ho tenia clar, sí, jo tenia clar que compliria. És que el que diem, aquest xiquet també pot patir en el ritme, la intensitat que pugui veure de la categoria, pot patir en el cos a cos, perquè al final no deixa de tindre 15 anys, és un crio, i ja està jugant contra tios que ja se'ls veu que són més grans, més corpulents, però és que tècnicament, posicionalment, està complint. Jugar al costat d'Andy també va molt bé, No, això que no li tracta cap mèrit a Iker. És un grande, Andy. Iker és jugador, per l'edat que té, madur i responsable, perquè sobretot el que destacaria la seva intel·ligència. Ell sap el que ha de fer i el que pot fer, no? Bueno, al final el més important és que el xaval no s'arronsa en cap moment, no? Va per davant. Atenció, un altre jugador. Això sí que ja... De pega hem dit, no? Sí. Esperem que no sigui res. Però ja veig jugadors escalfant. Hi ha jugadors escalfant, del Tona ja des de fa un rato i de la Rapitenca Peque i Sancho. Peque, Sancho i Micula, no? Bueno, al final les circumstàncies han portat a que juvenils, filials i tot això hi ha moltes lesions i ha sigut que... No, anem com anem, aquesta setmana anem, el primer equip em sembla que van per Rancoto el 14 o 15, nosaltres en 14, el juvenil també en 14 i el cadet en 13, o sigui, ha coincidit aquesta setmana que juguem tot el mateix dia damunt i mira, ha caigut així. És Berge, no, el jugador? Sí, Berge. Amb molèsties, però sembla que podrà refer-se, Esperem que així sigui.
Veiem a Verge que està demanant poder entrar al terreny de joc. És una bona notícia per a Rapitenca. Andy, que s'imposa amb autoritat, juga per Omar. Omar que se'n va. Omar que agafa la moto. Omar que rep una falta i que hauria de ser de targeta. Ho és. I trau. Mentre ja Verge està sobre el terreny de joc. O millor dit, dins del terreny de joc. La falta favorable a Rapitenca, minut 7. Ben a favor. Sí, hi ha moments que ne fa, I que s'acusa. És Verge qui farà el llançament a cama canviada. La centrada de Verge al cor de l'àrea. La rematada. Fora de joc. Assenyalat per l'assistent. I el Tona que tampoc es complica, pilotada amunt i a buscar la segona jugada. Sí, ara el vent li complicarà la pilotada que... Bueno, pot arribar fins camp contrari i és que el Tona té jugadors amb molta presència física, per tant són jugadors que poden aprofitar les segones jugades que s'originen de llançaments des de la porteria directes. Uribe que ho intentava. Samper. Forés que s'incorpora. No pot aprofundir. Contra del Tona. Pilota per l'esquerra de l'atac. Visitant. Atenció a la jugada. Pot arribar Eric. Bloqueja el tret del rival. La centrada. Rebuig Dicker, Eric que també allunya l'esfèric, però insisteix el Tona. Bon treball defensiu de Verge, que no només és important quan té pilota, sinó quan no la té també lluita i és un jugador compromès. Bueno, al final és importantíssim, no?, que els jugadors siguin tots compromesos defensivament. Rebuig. El Tona que a poc està avançant metres. Atenció al tret. Corner favorable a l'equip visitant, que com deia Pepo està amb els minuts, està avançant línies, està guanyant metres. És que tampoc se pot refiar el que fem. És el que ha de fer, clar. És que tampoc se refiar, que tampoc és que diguéssim està a la zona tranquil·la per poder refiar-se, ja està, no? Està en una zona complicada també. La centrada des de la cantonada. Rematada que no ha estat encertada. Pilota per línia de fons, servei de porteria. 10 minuts de la represa. Està guanyant la Rapitenca 2-0. Pepo que vol el tercer. I el quart, sí. Que t'ha demanat, busca'm el quart. Bueno, al final ja veurem la repetició, no?, si era fora de joc o no. Jo tinc els meus dubtes. Bé, l'assistent d'entrada està més ben col·locat, no?, però hagués estat bé acabar 3-0 la primera part, Realment el que és important són els 3 punts. Sí, és mirar molt enllà, no?, sortir en l'average a favor avui aquí. Són els punts. Hem de buscar els punts i deixar-nos estar i tot el més. Si es guanya, que es guanya com se guanya, però s'han de buscar els punts i avant. La lluita Uribe. La bola que la intercepta Iker. Encertat.
en tasques defensives. Atenció que el Tona es veu beneficiat del rebot, però rebutja Iker de nou. Sí, és un jugador molt actiu, o sigui, participarà Es col·loca bé, Està molt ben col·locat. I ella, a més, orienta els despejes, Però, metodològicament així ho intentem a nivell de club. Juga el Tona, ja a camp contrari. Té possessió l'equip barceloní, però no pot aprofundir de moment en excés. La Rapidenca està ben replegada quan no té pilota i està tancant bé els espais. Atenció a la pèrdua de Pachu, la pilota dintre de l'àrea i el gol del Tona en una acció en la que ha faltat ser més pràctics, ha faltat no complicar-se l'existència, i la Rapidenca, que jo acabava de comentar que estava ben replegada i estava tancant els espais, pues ha comès una imprudència i l'ha pagat cara. Bueno, al final són errors que no penses que t'arriben i bueno, a seguir remant, no? Calduc. És un gol semblant al primer que han marcat nosaltres, no? Falla el que mai falla, i un despiste, una indecisió, no sé com dir-ho, i t'acaba arribant un gol que, a veure, sí que la gent han avançat línies, però tampoc és que estem fent res de l'altre món. Se complica una mica la cosa, que no apareguen fantasmes com els de la setmana passada, i ara, pues bueno, hem d'estar més atentos que mai. Sí, més atents. Però si recordeu, jo he comentat que Iker, que és cadet, estava fent-ho pues, la veritat que amb molta correcció, no s'estava complicant, pilota buscant orientar-la a una banda, a l'altra, i això és el que necessitava la Rapidenca encara. Jo crec que aquí hi ha hagut un excés per part de Verge primer, i després, clar, li ha enviat a Pachu, que no estava en situació per poder rebre i girar-se. Llavors... No, potser haguéssim tingut que fer la pilotada, però bueno, a veure, són errors que poden cometre, són coses que passen al futbol, ja està, estan més atents, encara portem avantatge, que no ens som locos, que portem avantatge. Sí, però ara són els 5 minuts, sí, ara és el complicat. El que diu Pep, bueno, 5 minuts que no estan escrits. Bueno, és un error no forçat i això també complica la situació. Sí que al final el tiro passat tot és més fàcil, no? O sigui, si la pilota ha sortit fora i no ha entrat dins, doncs no parlaríem d'error, saps? Parlaríem d'ocasió i ja està. Però bueno, al final ha acabat entrant, hem de continuar sent forts, ser serios, ajudar-nos en totes les tasques defensives possibles i si tenim una contra, ser efectius i aprofitar-la. Ara és Dan, que té molèsties. Bueno, però què passa este cap de setmana? Bueno, ahir Dan ja no va entrenar, ja ho va dir, que estava carregat, que estava molt carregat, i pel que veig que senyala el mateix que dia ahir, no? Haurà de ser substituït, Dan? No ho sé, et dic, ahir el que em va comentar és que estava carregat, no crec que sigui més que això, ja veurem. Tranquil·la Josu de moment. Sí, és cert. De moment no hi ha instruccions perquè Josué escalfe, veig que Dan es pot recuperar. I podrà seguir. Aquestes últimes setmanes he vist a Raúl en gran nivell encara, Raúl Jiménez, històric porter de la Ràpita, que va jugar amb el Castelló. Com a històric porter també hem de recordar Emilio, és cert? Emilio, a Castelló viu, Emilio. Porter del Castelló i de l'Sporting de Gijón també, i de l'Espanyol. Targeta claríssima. Targeta claríssima. A més, si no me recordo malament, Emilio li va parar un penal a Koeman, me sembla, en un partit al camp del Castelló. Tires molt atrás, ja. Sí. Jo que no havia ni nascut, Michel. Jo recordo perfectament a Emilio jugant... A veure, que tampoc és un xiquet, Però Castelló primera, no sé quina tindria que ser.
90 i poc, sí. Era molt prominent, Bueno, jo, amb un la crió. primera vegada que puja al Castelló va ser l'any 73, a primera, però després va pujar, sí, el que esteu dient, a principis dels 90 va tornar a pujar, va estar 2 anys, jugava d'extrem el canareu, Raül, i Emilio de porter. Però bueno, en tot cas això ho diem perquè Raül, que és ara el preparador de porters de la Rapitenca, Raül Jiménez, que comentàveu que si fa falta pues encara podria tindre intervenció. Home, jo l'he vist entrenar alguns dies i ojo baix, Home, està en forma encara, està en forma. Ha hagut canvi a les files del Tona. Un equip amb molta presència física al Tona, Fixeu-vos al jugador que acaba d'entrar, Aquí mengen menys petits xuis. Estan forts a l'Osona, estan forts. Bé, mig de tot això, el partit que està en un moment raro, no? Un moment que no mos agrada. Ni avant ni atrás. Omar. Pilotada d'Omar. No és compromesa. Oribe li ha tocat, li ha desviat. La mà, sí, crec. L'àrbitre que xiula la falta. 18 del segon temps. El Tona que ho intenta per l'esquerra. El jugador que acaba d'entrar obre el joc. Andy que rebutja. Forés que li deixa Paqui. Paqui que busca Oribe. La passada és bona. Oribe cap a Omar. Antes! Llàstima. Bueno, sí, era una bona opció de contraatac, sí. Això són decisions de segons, no? 2 segons més pronta i no era fora de xoc. Però bé, és una bona jugada de contraatac per avisar del que pot passar. Sí, al final també... Ara el Tona estava en defensa de 3 ja. Canvi d'orientació. Iker amb el cap. No hi ha falta segons l'àrbitre. I el Tona, que pot ser un equip perillós en quant a les segones jugades, ho estem demostrant. No ha hagut, afortunadament, centrada. Bueno, hem de buscar estar forts, agrupar-nos bé, les ajudes on ha de fer falta i és importantíssim. Aquests són les vostres mans, me'n vaig que tenim que preparar-nos al partit de després. Hi ha partit després del filial. Gràcies, Calduc, com sempre. Hasta després, gràcies. Hasta després. Calduc, que és el segon míster del filial de la Rapitenca, i ha de marxar perquè el filial juga després contra el Flix. Pues sí, Pep, el tenim el partit que, com he dit abans, ni avant ni atrás. Sí, com a l'inici. Sí, com a l'inici. El Tona, que continua sent directe, és que és un equip amb molt de potencial físic i és una situació en la que jo trobo que està còmode. I a fora de joc d'Oribe, segons l'àrbitre assistent. Bueno, han de buscar tindre més control, jugar més la pilota, fer posicions llargues. És difícil, no?, perquè al final hi ha agotament, hi ha desgast, arribar en canvis justos. Sí, es pot acusar, clar. La trau Pachu. Pilota enrere, es queda curta. No obstant, arriba el porter visitant. Bona anticipació de Forés. La prolongació també era bona per Paqui, que no ha pogut en tot cas controlar. Sortir de la contra del Tona. No hi ha falta. Diu l'àrbitre de Verge. Estrany. Falta per mi, era clara, l'havia provocat de Verge. Ara, banda favorable a la Rapitenca. Camí del 22, Forés a terra. Segona part amb interrupcions, molt travada. I una indecisió de la Rapitenca que ha suposat l'aprofitat del Tona per fer el 2-1. Bueno, és el que diem, no? A tiro passat és molt fàcil comentar la jugada.
Sí que igual Verge que Pacho s'ha pogut despejar la pilota amb bastanta tranquil·litat, però seguir. S'ha de seguir. Ara el partit està en un punt, diríem, incert, no? En un punt incert, falta que la Rapitenca amb espais lliures pugui tenir opcions de contraatac. I de moment és ben cert també que el Tona ha fet el gol, però que no ha inquietat excepte amb un corner. No obstant, Pepo, està clar que la incertesa pues, és pel resultat, ajustat el marcador, dubtes que t'està comportant, l'equip que s'ha fet enrere. Clar, al final és normal. Tenies un partit amb volies, no? En 2-0, te marquen per un error no forçat, te marquen el 2-1 i ara pues, tot són incerteses. I al final la situació és la que és. Un altre córner favorable al Tona. Hi ha un jugador que el demana la curta. El llançament, d'anar amb els punys. L'acció dintre de l'àrea. Està ben tancada per Omar. Iker, que la trau, perfecte. A la contra, a la carrera. Paqui. Es replega el Tona. Paqui, que la posa de primeres. La fatiga passa factura. I a la carga de nou l'equip visitant, però sí que és cert, Pepo, que ha estat una bona situació. Iker, que l'ha ficada perfectament a l'espai lliure, i Paqui, que també és veritat, estava sol, no? Sí, bueno, feia el minut 25, ja en són 70 de partit, la fatiga, tot el partit treballant, corrent, ja fallen les cames, però hem de continuar, la línia és continuar i no deixar. S'ha de seguir, és ben cert. L'acció del Tona per l'esquerra, atenció a la centrada, corne. Iker altre cop. Sí, Iker altre cop, està tenint una actuació impecable el jove, ràpid, insistim, cadet, que avui debuta com a titular amb la Unió Esportiva Rapitenca. Camí del 25, la pilota penjada, Iker que la trau, també ho fa Omar. Es farà una mica llarg això, Pepo? Bueno, és inevitable. Els aficionats més joves que animen a Iker, donen el màxim suport. Home, la veritat és que el partit de fins ara li pots donar un notable tranquil·lament al xaval. O sigui... Està complint perfectament, sí. Sense complicar-se, sent conscient del que ha de fer i del que pot fer. Ben col·locat en tot moment. Insisteix el Tona, servei de banda, la pilota, quin paradón. Paradón. També cal destacar com ha acomodat el jugador del Tona el cos i com li ha pegat a porteria. Sí, jugadors molt físics, molt potents, amb molta planta. Moltíssima. I ben dotat, este tret ha estat espectacular, com també la intervenció de Dan. Llançament des de la cantonada, pilota dintre de l'àrea, la trau Oribe, però ja recupera el Tona i és que clar, la Rapitenca es defensa amb tot. Són 26 minuts del segon temps. El que es nota no és l'ansietat d'haver de guanyar. Nova centrada, rebutja Andy, el tret ara i fora.
Bueno, està clar, Pepo, l'ansietat per haver de guanyar ara té aquell... Run, sí. I és la temor a guanyar el partit, no? Perquè fan molta falta als punts, no es pot fallar i això pues, és el que et suposa que et passen... Mil coses pel cap. Et vas fent enrere i ells a còpia de centrades des de les bandes intentant aprofundir per dos costats, busquen centrades d'un costat i de l'altre i clar, com tenen molta presència pues, inquieten d'esta forma, no? Ara a veure si la Rapitenca pot tindre una mica de pilota, provocar una falta a camp contrari, ara ho està intentant Oribe, tenia algo més de possessió. Bueno, està més difícil perquè al final està gent pressionant molt, va anar molt al cos a cos, qualsevol error te pot provocar una contra que no desitges. Omar, que la té per la dreta, és el que estem reclamant. És el que estàvem reclamant. L'han vist dins. Sí, una mica confosa, però... És el que estàvem reclamant, una mica de possessió, provocar una falta, si no, una falta d'arribar, com ara ho ha fet Omar bé, fent línia de fons, entrar. Un córner permete oxigenar el partit, reposar-lo. Hi havia un home que deia que en les àrees passen coses, saps com t'ho vull dir? Efectivament. En acció pilota aturada. És una molt bona ocasió, tot i que insistim, el Tona és un equip molt fort físicament. Un altre córner. Bé. Estem parlant d'un rival amb moltíssima presència, els seus jugadors. És que Andy se veu petit al costat d'algun del Tona. El córner s'ha tret en curt. Que bona. La centrada al segon pal, massa llarga. Sí. Llàstima. Sí, però semblen aquells equips bascos, no? Amb molta presència física, molt de múscul. I clar, estem parlant de jugadors de molta talla. El futbol té cabuda pa molts de físics, no? Sí que és veritat que en l'actualitat ha de ser físic i tècnic. Ha d'haver una correspondència, sí. Berge, que en la divisió ha estat contundent i ha allunyat la pilota el porter del Tona, que es complica, però... Això, gràcies, li hem de dir gràcies. Sí. 30 segons més. Blanquera és que efectua el llançament. Pilota a camp contrari. Pachu, que és potent també, sobretot quan s'enlaira com ara. Eric buscant a Paqui, que pot controlar, és el que estàvem reclamant, Pepo. Sí, mos interessa que crea alguna jugueta de perill en els corners, això que ara, perquè ells també veuen que tenim opcions i això és positiu per a nosaltres, no? Efectivament. Al final, si ells veuen que nosaltres podem creure que podem tenir alguna ocasió, doncs també els farà una mica anar cap avant. Servei de banda, que ha tret Eric finalment. Què pita aquí? No ho sé, perquè la pilota era una pilota dividida i ha anat fort Eric, però no veig que ha aixecat el peu antireglamentàriament. No, he de ficar el peu per davant i està, no? Blanquera, encarregat de fer els serveis de porteria i en aquest cas el servei d'una falta propera a la seva porteria. Oribe, important que pugui aparèixer Oribe per tenir pilota, que mentre la tingui la Rapitenca, òbviament pues no passarà angúnies. La pilota penjada. Bé, Omar. Tanca bé Omar, sí. Bon treball d'Omar, que ara torna a recuperar, se deixa Paqui, el que estàvem parlant, bon treball d'Omar defensiu. Està sacrificant-se, bueno, tot l'equip s'està sacrificant ara, però en el cas d'Omar està baixant molt
a protegir i ajudar els seus companys. I ara, pues, que pobre, deu estar enramat, pobre. Les forces també li diuen apretar. Se deu notar, tant. Atenció, la sortida del Tona. Encertat Andy. I Eric en la seva línia és el que s'ha de buscar ara. Són desplaçaments buscant l'espai. Atenció al tret de Paqui. Fàcil, molt fàcil. Molt fàcil. Però te fixes, Eric, i en este cas Iker ben col·locat, pilota a l'espai, a l'esquena dels centrals rivals, sense complicacions. Al final s'estan quedant quasi gairebé tota l'estona 2-2. Samper. Pot rectificar la defensa visitant. Iker que s'anticipa de nou. La pilota profunda de Samper. Atenció, pot ser perillosa. Oribe que no se'n pot anar del central rival. I el Tona que surt a la contra. Ara està desprotegida la Rapitenca. Juga el Tona per la dreta. Acció fins a la línia de fons, la centrada i la pilota al pal. Fora de joc, fora de joc. Home, fora de joc ara. Fora de joc en la segona jugada. Sí. Però la rematada al pal, ocasió per al Tona. Ocasió molt clara. Mentre veiem un altre jugador de la Rapitenca. Són dos jugadors de la Rapitenca. Per un costat allí és Andy, em sembla? Sí. I per l'altre costat és Oribe. La gasolina que va minvant, Bueno, la fatiga és normal i ja són moltes càrregues de minuts. I Déu-n'hi-do, quina ocasió ha tingut el Tona, probablement la seva millor jugada. Inclús millor que la del gol. Correcte, sí, perquè està sigut elaborada per banda dreta. En este sentit, José Alberto, un jugador que... Entra Sancho. José Alberto que ha aprofundit la centrada i la rematada anava camí del gol, però... Canvi la Rapitenca. Finalment al pal. Canvi. Sí, també al Tona. Per part de la Rapitenca entra Sancho, comentaves? Sí, té pinta que entra Sancho. I Omar. No sé, de moment no s'ha produït el canvi, no? No. Dan. Servei de porteria. Paqui no pot controlar, no era fàcil. I a la carga el Tona de nou. Andy, que no es complica, és el que toca. Paqui, que se'n va. Paqui, bona acció. No ha pogut acabar rematant. La disputa i Andy veurà targeta. És que és el que estem comentant, no? Hi ha molta presència física per part del Tona i ara Oribe, que també es reincorpora després d'haver estat assistit. ...36 minuts ja de la segona part. El Tona que de nou busca obrir a un costat i intentar fer una centrada. Bé, Omar, sí. Molt ben treballat, Omar. Una vegada més. Clar, és que el Tona, jo crec que és un equip que s'adapta bé buscant obertures i centrades
si pot ser de línia de fons, però si no hi ha centrat dels laterals, tan aviat els jugadors tinguen certa altura, no? Banda favorable al Tottenham. Iker que trau la bola, se quedarà curta, atenció, però ha pogut reaccionar Blanquera. Per poc, la pilota se veia que es quedava curta. Bueno, és una de les coses que no, com a futbolista crec que has de buscar arribar fins al final, no saps mai. Una tropeçada del porter, un mal contacte en la pilota. Pilota a la que s'ha anticipat Iker, es demana falta que ha pogut existir sobre el jove Rapitenc, que a més com a veterano es queda a terra per esgarrapons. Bueno, Segons el no oblidem que és un xaval de 15 anys que estava batallant contra un de 30 segurs i corpulent. A més, jo crec que s'ha anticipat. Sí. És un noi molt llest, i veu el futbol, s'ha anticipat i podria haver existit la falta. No, jo estic convençut que ho és. Al final és el jugador del Tona no té cap opció i carrega contra damunt d'Iker. Que ja s'incorpora. Es reprèn el partit, Dan amb autoritat, 38, quasi 39, Pepo, estàs patint, Sí, perquè al final queden 8 minutets de partit. Sí, i ho tens a l'abast, no? Sí, clar. Després d'aquell pal l'Otona ja ha desaparegut una mica ofensivament. Això no vol dir que qualsevol jugador pugui reaccionar a la vegada, claro, però la Rapitenc ha estabilitzat el partit, tenint algo més de pilota. L'acció del Tona la frena Samper i també Andy. És el que comentàvem, té algo més de pilota la Rapitenca i que ara apareix Verge amb qualitat, amb ofici. I falta. És el que estàvem demanant, És el que estàvem demanant, que la Rapitenca tingués algo més de pilota, el que acaba de fer Verge, conduir. Sí, anar passant minuts, congelar el joc. I la falta de Paqui, que claríssima. Força bé també Paqui, Com que ja hi ha una jugada aquí a Verge que li pega una mica a la cara també. Sí. Va donar el llei de l'avantatge, l'assistent. La falta. Verge, jo crec que la trauran cura, No, finalment, se ho pensa. Buscar, segura amb un canvi d'orientació sobre Forés. Forés a Uribe. Intents de la Rapitenca de defensar-se en pilota. Corre, propiciar això, ben pressionat. Això acaba de passar, una bona pressió i recuperant després de pèrdua a camp contrari. És un córner. Se perdran 30 segons. Sí, a més ja veig a Uribe i Paqui que van a treure en cura el córner.
L'afició que ho sap que l'equip la necessita. Bueno, al final sempre necessites de l'afició, no? Un altre córner. Són els córners del Lobo Carrasco. No el vaig veure gaire, el Carrasco, jo. Ostres, quina sensació que tinc jo de vell, per a mi, això. Home, jo ja el recordo perfectament, a Carrasco. Els anys 80 em paren molt lluny per recordar-me del futbol. Era un especialista en esta mena de jugades, Carrasco. I allí era capaç d'estar rato i rato en un corner, un altre corner. Alguna llesca rebia, Bueno, és inevitable. Al final... Falta de Paquis, pot organitzar Rapitenca. 42 i mig. Tots els cartutxos fica el Tona dintre de l'àrea. La pilota penjada. Fora joc. Ja fora de joc. Assenyalant l'assistent. Inclús la càmera del Tona té pressa per sacar. Normal. Dos minuts més l'afegit. Desplaça Dan. Pilota per al Tona. Verge que intentava jugar-la. Hi ha una recuperació. Bé, Verge. Del Tona, no és tan Verge que s'imposa. Ell és qui té l'esfèric en aquests moments, envoltat de rivals. Juga en fer. Verge cap a Andy, cap a Eric. I ara és el jugador que ja fa... que es queixa Verge, però amb qualitat, com ha baixat la pilota, ha jugat amb Andy amb Eric, Eric a Verge. Això és el que es diu defensar-se amb pilota. Hi ha canvi del Tona, marxa el seu capità i entrarà una altra torre. Més presència ofensiva, buscant l'heroica. Un altre jugador que entra que deu ser metro 90, Jo no sé esta gent que menja, t'ho dic en sèrio. Són molt físics. Salió! Bien. 45. 45, sí. 5 minuts. Ha hagut ofici, aquests últims minuts ha hagut ofici per part de Rapitenca. Bueno, és que això existeix al futbol també, no? És un mèrit, una virtut. Clar. No sabem quan ficarà. Jo crec que 4. 4 mínim. Recupera per la Rapitenca, recupera Forés, el capità. No hi ha falta, diu l'àrbitre. Serà per tant banda per el Tona. No vagis aquí. El Tona que ja no tardarà a buscar una pilota a l'àrea. És el que estem comentant. Busca obrir un costat de l'altre i una centrada lateral. Ofici. Sí, per part de la Rapitenca. Molt bé Oribe. Sí. Que en general ja ho venim comentant, tot l'equip que s'ha sacrificat molt este segon temps.
Bueno, al final és la línia a seguir, no? Han de buscar treballar tots, anar tots a una, i això també te fa arribar a això. I a canvi se'n va Uribe. Sí, entre Sancho. Entenc que Forés estirarà una mica. Són 47 ja els minuts del segon temps. Dan. La pentina Omar. I la pilota surt per línia de fons. 47 i mig. Estem ja en afegit, la segona part, 3 punts. Suposo que farà uns 4. Que són molt necessaris per la Rapitenca, per la permanència. Iker, el cadet rapitenc, que ha estat molt a l'altura de l'exigència del debut a la tercera divisió com a titular. Ho ha fet tot molt pràctic. Andy a la caiguda de Paqui per banda dreta. Bona gestió ara del central del Tona i la sortida a la contra de l'equip barceloní. Arriben fins aquí i aquí es busquen penjar. Sancho que ho evita. 48 i mig. Pot ser l'última jugada. La centrada es queda curta. Samper que la trau. Carlos Alberto que no hi arriba. El blocatge. Jo crec que serà roja. Crec que serà vermella. A veure, ja està bé perquè jo crec que el partit acaba. És perdut. Carlos Alberto. El jugador del Tona, he de rectificar, és José Alberto, no Carlos Alberto. Era superat per Omar i ha fet un placatge al coll. Jo crec que li ensenyava la vermella, perquè podies ensenyar-la tenint en compte que era una acció molt prometedora i per la contundència. Jo suposo que està molt lluny, roja tampoc, veig que està molt lluny de l'acció. És un placatge al coll, És la falta al camp de la Rapitenca, o sigui, sí, que pot considerar semiagressió, que tot i això, la Rapitenca, això mos va de lujo. Sí, són minuts que passen. Acabarà aquí, sí. L'amonestació ara és pel jugador del Tona. Per Ferri. A mi l'àrbitre indica que falta un minut o que afegeix un minut més per aquesta interrupció. Pilota en joc, Andy. Canvi d'orientació per Forés. Bona autopassada de Forés, que segueix pressionant. Tapona bé. ...50 minuts i 37 segons. Bueno. Esta és l'última. Jo crec que traurà el porter. S'acabarà el partit. Pepo. Atenció a la jugada. Mans! Esta la pita la grada, Sí. Esta la pita la grada. L'assistent també, per exemple. I Dan que reprendrà el joc amb el seu llançament.
L'àrbitre mira el crono. Omar per Paqui. Final del partit. La Rapitenca que s'ha endut els 3 punts. La Rapitenca que ha encarregat el primer temps, fruit de l'eficàcia. A la represa ha rebut aviat el 2-1, però ha tingut ofici, ha sabut patir. És ben cert que el Ton ha tingut la seva gran ocasió en una rematada al pal, però al final l'avantatge de la primera part que ha determinat. S'ha patit per poc, però la Rapitenca que suma al final en una final que ho era per mantenir opcions en les properes. Molt de treball d'ofici aquests últims minuts, i això ens l'ha portat a la victòria d'avui. Molt bon treball dels xavals, a seguir aquesta línia, intentar créixer dia a dia, intentar puntuar al màxim i el somni és possible. Si se puede. Sí, una part de l'afició cantava si se puede, així és. I el debut d'Iker, que cal destacar-lo, veiem aquí els amics com es van abraçar, és protagonista, Bueno, al final és un xaval de 15 anys que debuta aquí a la Devesa, del poble, tota la vida al club, ofertes de clubs més grans per poder anar, i ell ha preferit quedar-se aquí també en tota la seva etapa de futbol base, i això és d'agrair. És d'agrair, a més que ha complit amb escreix, amb responsabilitat, amb compromís, i Pepo, t'emociones fins i tot parlant d'un jove valor de la cantera. Al final són molts anys al club, veient a tots els xavals de xocotets, i és el premi que t'emportes, no? El premi que t'emportes és veure que els xiquets de casa que triomfen i creixen al club. Iker n'és l'exemple, jugador molt jove, és cadet, i ha debutat amb el primer equip com a titular. Notícia per tant destacada, a més amb molt bona nota. I la Rapitenca que ha sumat els 3 punts, com deia abans, ha guanyat una nova final, ne queden ara 3 encara. I aquí veiem a Iker com els seus companys l'estan donant suport. Jo crec que Iker està emocionat també, No n'hi ha per a menys. Quins moments, Bueno, tot plegat, i a més amb una victòria de la Rapitenca importantíssima, que li dona més valor al debut Al final és un partit supercomplicat, la situació és supercomplicada, i el xaval ha estat no a l'altura, el següent. Sí, i el xiquet està emocionat també, Molt bé, doncs bueno, Pepo ha tirat avant el partit de la Rapitenca, manté opcions de permanència, sobretot s'han d'evitar les 3 places de descens directe, i després ja veurem què passarà en les compensacions, però aquest és l'objectiu a hores d'ara. Sí, a seguir la línia i continuar. Els jugadors i el míster, que els veiem al terreny de joc, agraint el suport de l'afició, que ha estat una vegada més al costat de l'equip, perquè la veritat és que s'ha anat omplint la Devesa a mesura que avançava la tarda. Pepo, mil gràcies per tot, per les teves ajudes incondicionals sempre que venim a la Devesa. Gràcies. Que passes una molt bona Pasqua i que tingueu molta feina al bar-restaurant Maria. Esperem que sí. Estic segur que així serà, Així serà. Gràcies, Michel. Pepo, fins una propera. Anem ara a escoltar els entrenadors que ens comenten després d'esta confrontació que ha acabat amb victòria de la Rapitenca. Importantíssima i vital victòria de la Rapitenca 2-1 contra el Tona. Yo creo que hemos hecho una primera parte bastante aceptable, donde fundamentalmente hemos aprovechado 2 ocasiones de gol para ponernos con el 2-0 y llegar al descanso. Habíamos hablado de no cometer ningún error que nos provocara encajar el 2-1, porque sabemos lo que pasa con el 2-0, ¿no? Que parece que tienes el partido medio ganado, el contrario lo tiene medio perdido, y en ese momento te acortan distancia y ya es otro partido, ¿no? Y ya empiezas a sufrir. Y hemos vuelto a cometer un error donde hemos encajado ese 2-1, además muy pronto, nos faltaba más de media hora, y hemos sufrido. Lo que pasa que, bueno, hemos sabido sufrir, hemos sabido jugar esos últimos minutos que ya la semana pasada tanto nos quitó, para intentar de que se quedara por todos los medios los puntos aquí en la Rápita.
ha sabido sufrir el equipo y ha tenido mucho oficio, que hay que destacarlo, y se ha sacado los 3 puntos, de momento una final más que se supera. Sí, ya digo, sobre todo en estos momentos, bueno, sacar los 3 puntos es importante siempre, incluso el primer partido de Liga, lo que pasa es que cuando está en una situación como la nuestra, juega un papel todavía más importante, ¿no? Yo creo que, digo, sobre todo la primera parte, sí hemos tenido momentos de más brillantez, pero también lógico que a partir del 2-1 ya el miedo a ganar, la semana anterior lo que nos pasó, y el futbolista pues la mente lógicamente recuerda esos momentos, ¿no? Pero bueno, aún así yo creo que el equipo ha sido solidario, ha sido generoso en el esfuerzo y se han defendido pues con bastante orden, aunque ellos incluso tuvieron la ocasión esa de hacer el empate, ¿no? El problema, las bajas, las lesiones, parece que el equipo está ahí... Sí, una pesadilla. A este paso voy a tener que jugar yo, ¿no? Porque la verdad que yo no creo mucho en la mala suerte, ¿no? Yo creo que las cosas a veces pasan porque tienen que pasar, pero es que parece que nos miró alguien un poco mal, ¿no? Porque, digo, nos pasa de todo, ¿no? Hoy Chico, que además estaba bastante enchufado, que hace un gol, que da una asistencia, no sé, que tanto nos da, ¿no? Incluso en el trabajo defensivo, porque es un jugador que aguanta mucho el balón, que le hacen falta y todo eso provoca pues que el equipo pueda salir de esa zona defensiva y refrescarse incluso, y también lo perdemos y no sé ahora mismo si la semana que viene podrá estar, intuí que sí, pero digo, nos está pasando de todo, pero bueno, ¿qué hacemos? Lo que tenemos que intentar con los que nos quede, pues intentar dar el máximo siempre, defender la camiseta y el escudo de la Rapitenca hasta el último segundo, y mientras que haya vida hay esperanza y vamos a seguir luchando estos 3 partidos que nos quedan. Com ho veus, crec que no és admissible la primera part que fem, amb alçades de la temporada, molt importants que són els punts, cada punt, cada partit, que cada cop queda menys. Hem fet una primera part lamentable que no sé què hem sortit a fer, la veritat. Evidentment, com a màxim responsable, m'atribueixo part de responsabilitat, però la primera part és inadmissible, ja no només per l'escut que defensem, sinó per l'entitat que representem. És una primera part lamentable. És cert que llavors l'equip, quan anem 2-0 al marcador, va més i intenta donar la cara per solventar el partit. Crec que segurament a la segona part hem fet mèrits com no per marxar de 8, però el que no pot ser és aquests regals que fem a la primera part. Els 2 gols són 2 regals clamorosos, però ja no només els gols en si, sinó és la primera part. Marxo molt disgustat i molt decepcionat de la primera part que hem fet. Hem de reflexionar tots, hem de veure què ha passat, perquè no es pot tornar a passar. Queden 3 partits, els hem de guanyar, no podem regalar minuts, i ara el partit de la setmana que ve encara és més transcendental del que era realment. Teníem l'oportunitat per deixar un equip fora i no l'hem aprofitat. Queden 3 partits, té un marge el Tona, però és evident que amb les compensacions que poden haver la incertesa existeix. Sí, evidentment. Nosaltres fins a l'últim partit intentarem guanyar-los tots. El pla de competició sabem el que és, en baixen 3, però llavors depèn de la categoria superior, per tant no sabem com acabarà. Per tant, nosaltres hem de fer el màxim de punts possibles i començant ja per veure què ha passat avui, i segona per encarar bé el partit de la setmana que ve.